El centre històric de Gandia ha viscut un fet històric, com és el tancament al tràfic de tot el que és esta zona comercial. I per a que ens detalli quin ha sigut aquest primer balanç d'aquest cap de setmana que ha viscut el centre històric en aquestes condicions, comptem amb el regidor de Seguretat Ciutadana de Gandia, Nacho Chornau, al que ja agraïm, com no, eh, que estigui així amb nosaltres en aquesta tele, la tele de tots, Telesafor. Nacho, bon dia, comenta'ns exactament bon dia. Que, quines són les circumstàncies en què el centre històric eh, ha viscut aquest tancament, aquest balanç. Pues el balanç del primer cap de setmana no pot ser més que positiu. Eh, la ciutadania, eh, almenys el, que nosaltres hem tingut, eh, ha sigut una resposta més que positiva. Sí que és veritat que s'ha notat, efectivament, i s'ha minoració de trànsit en el, en el, en el, centre, però eh, no tenim que deixar de banda pues que és una mesura molt novedosa, que tenim que atendre, tenim que atendre a la nova senyal, senyalització, mal. ¿vale? perquè és fundamental, perquè sempre solem conduir de memòria, llavors hem de tenir molt, molt en compte qui pot entrar al centre històric, que són tots aquells que són autoritzats, tots aquells que vagin als pàrquings, per suposar els residents, i no hem tingut cap incidència. Això sí, la ciutadania, pues, estem en una fase d'informació, la policia local està fent això, està informant, informant de, de per on es pot entrar, de per on es pot eixir, però no no ha hagut ningú incidència relevant i de fet eh, d'esta matí, esta matí mateixa pues, he, he, rebut alguna pues, felicitació que això també, a vegades que estem ara en la cosa pública, ens pues, alegra moltíssim, no? però és una cosa molt novedosa, però ja et dic que és... Eh, estem parlant de tancar el centre històric, jo crec que estem parlant d'obrir el centre històric, hem obert el, el, centre històric, hem aprofitat, doncs pues sí, és veritat, eh, esta conjuntura, esta triste coyuntura de la crisi del Covid-19, però tenim que garantir aquestes distàncies socials i a més a més, com dia també en altres entrevistes o quan se m'ha preguntat, també el que estem reforçant és eh, pues, el que és eh, augmentar l'espai de terrasses i també ajudar a la recuperació econòmica que aquesta crisi sanitària, pues, des de l'hora, ens ha infringit. Una d'aquestes ajudes, una d'aquestes novetats també, Nacho, és precisament aquesta eh, eh, possibilitat de que qualsevol persona que assedisca al centre històric ho pugui fer a través del pàrquing, aquestes dues hores gratuïtes que pugui tindre qualsevol conductor. Sí, sí, efectivament, crec que és una, una mesura que des de llogo també eh la gent estarà contenta i des de saben que poden apropar-se al centre històric i ara mateixa i de manera, pues ara este estiu, eh tenen dos hores gratuïtes, entonces no ni ha cap problema de vindre al centre històric a passejar, a comprar, eh a conservar cosa. Jo crec que és una mesura molt acertada i no mabore, pues com funcionen les coses, sempre aquestes mesures estan, eh, pues eh poden estar subjectes a pues a lo millor a algun canvi, però en principis pues, anirem pulint les coses que a lo millor vegam, que poden ser eh, millorar és. Es parla en principi com una qüestió provisional, però inclús els comerciants ja apunten la possibilitat, almenys la demanda, no sé si acabarà seguint així, eh, de que aquesta demanda provisional pugui convertir-se en una cosa definitiva. Doncs pues sí, efectivament. Sabeu bé que aquesta mesura no ha sigut una cosa consensuada. Ha sigut consensuada, tenim el, respal, el respaldo de de, del centre històric, dels comerciants del centre històric, també dels hostalers, i des de llavors sí que és veritat que és una mesura que s'ha de manera provisional, però que podria vindre per quedar-se si efectivament això és, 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 és positiu per a la ciutat. Uh -huh. També al respecte d'aquest primer balanç del que ha sigut eh, la primera quincena de la, del mes de, de juny, estem parlant que també s'ha tancat el passes marítim. Eh, quines serien les primeres, eh, això, pues, les primeres actuacions que m'han pres la policia local un, qualsevol cas? Com ha anat eh, aquest desenvolupament eh, al llarg d'aquests primers 15 dies? El, el passeig marítim, tu, jo crec que ahir sí que la veritat és que, crec que també és una cert haver-ho fet, perquè la gent sí que, ahir sí que tenim ja més dades, la gent efectivament, sobretot el cap de setmana, ha disfrutat de lo que eren els antics vials de circulació, baixant per baix, caminant la gent. La policia no ha tingut eh, major transcendència que informar a la gent, perquè n'hi ha gent també, sabeu que s'han fet també nova senyalització, n'hi ha noves entrades a primera línia, i llavors estem informant sobretot eh, de la mesura. Però des de llavors, jo sí que ahir eh, he pogut comprovar de primera mà que la gent passeja els xiquets per baix de la bicicleta, eh, gent caminant, llavors jo crec que aquesta mesura, però realment jo crec que aquesta mesura la trobarem, ens eh, no, donarem compte del alcance de la matriza eh, cara a de Chuliol, cuando ya ni ascambias gente en la playa, pero sí que es verdad que la gente está disfrutando también. O sea, Tesa, Nacho, matriz una reivindicación histórica, aprovechando también la bien entesa, como es, por ejemplo, y se cambia de itinerario de la marina. Eh, sí, sí, también sí. La plantecha como algo eh, provisional, pero puga arriba a ser definitivo. Nacho? Sí, podría ser definitivo. ¿Por qué? Eh, primera línia de la platja, efectivament, hem d'anar pensant que totes aquestes coses, a més de que estem en el context del Covid-19, són coses que ja ens va a, a, imposar per llei la normativa europea. Hem de tenir espais, espais amables al vianal, mobilitat distinta a la que coneixem fins ara, el peató té que fer-se l'amo d'espais de, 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 de la ciutat i espais com el centre històric i ara el passeig marítim de tu són espais que es donen a això. Llavors, no? aquesta mesura, efectivament, era una reivindicació quan jo ja entre a ostentar la regidoria, era una mesura que reivindicava la Junta de Districte de, del Grau, de la platja, millor dit, i efectivament s'ha pues, efectivament baixat per Clos de la Mota el transport públic, que aixina també descongestionant la primera línia d'un transport pesat, entonces, clar, és molt, molt millor per a la ciutadania perquè, a més, pues, també el, el medi ambient. Com bé sap, regidor, estem en fase 3 des d'esta setmana. Eh, en qualsevol cas, quines són les qüestions que ha de tindre en contra la ciutadania per no clavar la pata encara que sigui l'última hora i rebre una multa, perquè encara que no se ho esperi? la fase 3 és ja pràcticament la normalitat, eh? la nova normalitat, no? Però, pues, sabeu que eh, pues, com a coses més tridaneres, eh, tenim que els aforos dels bars o restaurants s'amplien, poden ampliar-se fins a un, 75%, eh, la distància social és, és menys, 1,5, i mig, eh, però tenim que continuar sempre o sempre, sempre, que jo crec que el que més la gent li crida l'atenció no? és la mascarilla, la mascareta, sempre que no es puga guardar aquesta distància social i des de l'hora norme, les normes d'higiene i tal. També sabeu que també inclús alguns discoteques i tal podran obrir en un aforo limitat, n'hi ha moltes cosetes però realment el que és la... també sabeu els horaris. el horaris ara ja no, no tenim aquest horari per anar a, fer esport, per exemple, però ara es pot aixir a qualsevol horari. No. Entonces, pues, ja canvien cosetes, però sempre tenim que tenir, per favor, jo sempre ho demane molt de seny, molt de sentit comú, i si no podem guardar les distàncies, pues, entonces, hi ha que eh, emplear mitjans, i els mitjans més efectius són mascarilla, i el llevar-se les mans contínuament i la gent personal. Nacho, uh -huh. la, la gent té moltes ganes d'anar a la platja, com és lògic. Eh, la policia local està preparant ja un dispositiu especial de, per part del Departament de Seguretat Ciutadana. Podria donar detalls de que, en què va consistir aquest dispositiu, sobretot el que és a nivell de, de la sorra de l'arena? Sí. Hem ampliat, en la sorra, en l'arena, hem ampliat la presència de la policia local. Sabeu què ja fa, eh? bueno, tenim quas, tenim ara endoblat, tenim quatre quarts pel matí, quatre quarts per la vesprà, dos per la nit. A més d'això també tenim unitat de drons, entonces també vigilarem i estem des de nou, fent molta feina en la platja perquè el que tenim que, que respectar també són les distàncies socials. Entonces anem a incidir molt en el que és eh, desde la orilla hasta la primera sombrilla para que la gente tenga y que guardar una distancia de seguridad mínima de 10 metros Entonces vamos a incidir incidir en eso, además estar informando, además estar informando, pero dónde se puede entrar a la playa, porque habéis visto que el turismo también ha preparado unos pasareles de entrada, unos de Isida. Entonces todas eso la, la gente lo tiene que respetar, a, sobre todo eh, además tendrán también primera línea de playa, sea si hay tres eh de, de locomoción para la policía, pero además tienen molde de molta vigilància, però vigilància, com jo sempre dic, eh, una vigilància per a informar a la gent d'aquelles mesures, de que la gent pues, guarde també dins de la platja la distància social que té que guardar. Es uh -hmm. -huh. E Sentir eh, l'ús de drons. Què va fer exactament aquesta esta nova tecnologia aplicada a la seguretat? Pues el dron s'ha destapat com una, efectivament, una nova tecnologia molt útil, perquè pots pues, comprovar pues, el aforo de les platges, o pues comprobar si no se está guardando la distancia social de una manera muy rápida y desde luego la pues, la, pues bueno avígnúdate una una tecnología que ya teníamos así pero que no está empleando de, de esta manera tan eficaz pero ahora sí que es verdad que para la vigilancia de les se está ve que es muy importante porque es una medida mesura... te me molt ràpid per l'aire i per l'aire comproves moltes coses que a lo millor se t'escapen a nivell de, saps, de, de, de del terreny. I entonces estem tenim en la policia tenim ja esta unitat, tenim a sis pilots eh titulats i bueno, tindran tasca esta este estiu, perquè la veritat és que és una manera molt molt ràpida de controlar i des de aire es veuen coses que a lo millor tu al nivell normal no ho comproves. Nacho, també a partir del dia 1 de juliol es posa en marxa i se servei el SAT, el servei d'atenció al turista estranger. Quines són les possibilitats que ofereix aquest servei? Aquest servei, servei, sabeu que està en el retent de platja de, del Duc d'Esborxa, ...es de la Policía Nacional... La Policía Nacional es una atención al atención turista extranjero... ...para denuncias, etcétera... ...pues efectivamente, que turistas turista extranjero... ...que tengan un problema, pues va allí... interposada la denuncia, ni han policías especialistas... ...o que saben también idiomas, etcétera... ...y este, ese, ese es el objetivo de esta, de esta, de esta oficina... Eh, ...se posa en marcha efectivamente desde el 1 de julio... ...y bueno, pues eh, rebre les denuncias de, de turistas extranjeros... ...que pueden tener algún tipo de problema... en la nostra ciutat, que esperem que no, que siguin els mínims. Destacar també, Nacho, el, el tema de la nit de Sant Joan. Eh, esta festivitat ha sigut sospesa, evidentment, per, per la qüestió de la, de la pandèmia que estem patint, perquè la, la gent pareix que se estiga ja oblidant un poc esta, esta qüestió, però és important destacar eh, tipus de, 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 qüestions de que el coronavirus continua present en nosaltres i festivitats com esta ha sigut necessària a última hora pues, eh, donar-la per tancada, per clausurada, almenys esta edició. Efectivament, eh, no hem no que oblidar que estem dins d'una pandèmia, una pandèmia que tristament jo crec que, jo no, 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 crec jo, crec que ho creguem tots, fins que no n'hi hagi una vacuna no podrem iniciar de la mateixa, per lo tant, hem que respetar i hem que, que garantir tota la seguretat possible. No? Pues sí, efectivament, com tu dius, pues, la nit de Sant Joan pues, ha sigut suspesa com a tal. El dia de Sant... Joan i aleshores pues, tenim que impedir que la gent vagi, perquè no podem... Eh, clar, sabeu que la nit de Sant Joan és una nit espectacular, la veritat és que és super... és plena la platja de gent tal, i no podem permetir-ho, és que no, no és que sigui de gust ni, ni d'agrado de, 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 de nosaltres, però tenim que Emplearmos, teníamos un dispositivo especial ese, ese día para controlar la playa porque no está permesa la festa, pero tampoco pues, nosotros como policía local no tenemos nada que controlar y que evitar que es facha festa, porque es que no ni a festa ese día, según contuve suspesa, cosa que a mí no me agrada, Che, pero. per, des de bo, per la salut i per la seguretat, ho respecte completament i sóc el primer que vaig a velar perquè efectivament no n'hi ha cap festa en la platja de Gandia, tristament, però és així. No. El que no va suspendre en eh, ningú cas, almenys eh, mentre s'estiga vigent esta, esta qüestió, és la inspecció no, d'apartaments, estem parlant d'aquests apartaments il·legals, que continua la seva activitat i és necessari pues, d'alguna manera acabar en aquest tipus d'activitats il·legals, recordem. Sí, sí, aquesta inspecció està, es manté com a tres anys eh, i bueno, també tindrem en compte Eh, pues este año de una manera más especial, porque a lo mejor pues la gente si no puede nada a lo mejor o no va tranquila a algunos espacios públicos, pues me imagino que que están en ese apartamento y si puede haber algún problema de convivencia y bueno, ahí está la policía para controlarlo, y bueno, no no creo. Tampoco creo que la gente yo creo que está en pro respetuosa, pero todos también han sido jóvenes y entonces pues ya que pues advertir a los jóvenes que yo siempre lo digo en las entrevistas que me fan, para mí es un un tramo de edad de, de la adolescencia, pues que claro, eh, no pensen en els perills, com ja els que estem fent un poquet més majors, no? i aleshores pues, hem de controlar això, les festes i les que es fan en els apartaments, i controlar des de l'ou el tema dels apartaments uh -huh. il·legals. Pràcticament en la normalitat ja, eh, ah, ah, a un tir de, de pedra, estem parlant, Nacho, que evidentment la policia local ha interposat eh, per qüestions diverses una sèrie de multes durant tota l'etapa del confinament, en número, podien donar una xifra més o menys concreta de quina ha sigut aquesta quantitat i, sobretot, a, a què s'han referit les principals denúncies? Sobre un, un, un poc més de 2.000 actes s'han interposat, val?, Y sobre todo, pues era cuando eh, estaba en mes confinado, pedido de alguna manera, ¿no? Cuando estaba en cara en les desescalada, en la fase 1, fase... pues la gente que no justificaba, sobre todo según la mayoría, la gente que no justificaba, pues el estar en el carril, cuando no es podía estar en el carril si no era, pero algo que estaba per mes, ¿no? Sobre todo, dan los que más, la no justificación en el carril, y sobre todo ni había gente que asegure incident, ¿vale? Y ahí se asegura la mayoría de, de actes que se han alzado. Ja uh ha -huh. I al finalitzar l'entrevista, Nacho, al respecte també d'un balanç, del que ha sigut, eh, ja estem en fase 3, pràcticament acabant ixa, ixa desescalada, em, el que ha sigut tota l'etapa del, del confinament, tota, com ha sigut l'actitud eh, de la ciutadania, podem catalogar la, la ciutadania de, de, Gandia de positiva, sí, sûr, eh, sí, sí, respetuosa, sí, sí. com podem valorar-la? totalment, estem parlant d'una ciutat de vora 80.000, 70 i pico mil de dret, no? però però efectivament jo crec que 2.000 actes, i més ja t'he dit que eh, quan molts eren residents, eh, Jo crec que l'actitud la, ha sigut molt positiva i la gent, quan està confinat, jo crec que ha sigut un exemple, és un exemple de ciutadania i després pues, han recolzat els nostres sanitaris, que era el primordial, els nostres policies. Jo en això de veritat que estic molt, molt orgullós i parlo en nom del govern de que estem molt orgullosos de la, del comportament ciutadà i jo crec que ha sigut magnífic, vamos. Eh, jo crec que, de fet, hi està l'èxit, si es pot dir un èxit en aquesta triste pandèmia, però crec que l'èxit de Gandia ha sigut el que la gent s'ha comportat i per això també han tingut menys contagios que altres llocs. Nacho Arnau, regidor de Seguretat Ciutadana de, Gandia, gràcies i no res que continuï aquest tipus d'iniciatives tan positives per a la ciutat com és per exemple aquest tancament no? del centre històric que tant de bé està fent als a els i els comerciants de la ciutat. Pues, espero que vagi tot bé i que a poc a poc pues, tot això torni a la normalitat i la veritat és que torna a dir enhorabona a la ciutadania de Gandia pel comportament que ha tingut, ha sigut algo molt dur. I bueno, anem a tornar a veure les xiques en el carrer, les xiques en els columpios, en els parques i poquet a poquet, tots respectant un poquet les mesures, anirem poquet a poquet superant-ho. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.